Avui al Vallès Educa iniciem la tercera temporada amb moltes ganes d'explicar nous projectes educatius del Vallès Occidental i del Vallès Oriental. I per començar, visitem l'escola Ronçana de Santa Eulàlia de Ronçana per conèixer el projecte eTwinning. Al segon reportatge anirem fins a Sabadell per compartir amb els alumnes de l'escola Ribatallada la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura, amb una activitat organitzada per Transports Urbans de Sabadell. I acabarem el programa a Terrassa per conèixer el projecte singular Musicomàtics, que impulsen els docents de l'Escola Cultura Pràctica de Terrassa. Comencem! Iniciem aquesta temporada al Vallès Oriental. I per fer-ho, visitem l'escola Ronçana de Santa Eulàlia de Ronçana per conèixer un projecte educatiu molt estès a Catalunya, l'eTwinning, un projecte en llengua anglesa que connecta els alumnes de sisè amb altres infants de diferents escoles d'Europa. Un projecte eTwinning és un projecte que realitzen dues o més escoles de països d'Europa en el que defineixen un tema que volen tractar, quina temàtica, amb quin idioma el faran, per quins alumnes de quina edat, amb quina edat faran aquest projecte, quines activitats realitzaran, i el defineixen, diguéssim, els mestres o escoles fundadors, i a partir d'aquí les escoles que conviden com a sòcies doncs van fent les seves aportacions. És un projecte de llengua anglesa que es reuneixen, diguéssim, hi ha una plataforma on es reuneixen mestres d'anglès de diferents països, es posen d'acord i plantegen un dels mestres un projecte en concret. Llavors, durant aquest curs es desenvolupa aquell projecte, com aquest any, per exemple, que és el de les mascotes que tenen els nanos. El projecte que estem fent nosaltres l'estem fent amb alumnes de sisè. Aquest projecte porta per títol Be My Pet Friend i va sobre la importància que tenen les mascotes a la nostra vida, a la vida de les persones. En aquest projecte el que fem és que fem activitats conjuntament amb escoles de Polònia, Ucrània, Romania, Turquia i Grècia, i fem activitats vàries. S'ha buscat un projecte general, que aquest any són les mascotes, i a través d'aquest projecte doncs, els nens es fan preguntes dins de la plataforma, es coneixen entre ells, nens que són de Turquia, de Grècia, de Polònia... Bueno, és una manera d'intercanvi per la xarxa. After talking to the students, teachers divide them into groups and fill in the correct table. Educativament parlant, la realització del projecte eTwinning ajuda a que els alumnes vegin que la llengua anglesa té una utilitat immediata. D'aquesta manera, es trenca la dificultat d'estudiar un idioma estrany i que difícilment poden utilitzar en el seu dia a dia, fent més fàcil el seu aprenentatge. Nosaltres volíem implementar més l'anglès a l'escola. Volíem que fos una eina útil, no? L'anglès s'ha de parlar, no? Ha de ser una utilitat que en el moment puguis comunicar-te i fer-la servir, no? No només per estudiar-la, no? És molt difícil a nens d'aquesta edat parlar-los del futur, no? Que l'anglès servirà per al futur. En canvi, si veuen una utilitat ara, que poden comunicar-se amb altres nens i nenes de la seva edat i parlar sobre temes que ells els interessa i els agraden, doncs li veuen una utilitat. Sí, el que li passa a la majoria dels alumnes que estudien, ja des de primària, és que molts continguts que estudien a les classes d'anglès o d'altres assignatures és que no li veuen utilitat, no? I tens l'alumne que diu, és que això per què ho estudio? Si total no em servirà per res, no? No és estudiar anglès per si algun cop vas a un país, no? De vacances vas fora, no? A Europa, sinó que és de dir, bueno, i tant, és la utilitat de dir, mira, és com una finestra al món que jo m'hi poso i parlo en directe amb nanos d'altres països i la faig servir, no? Yes, and then you go to a twin space for fun. Tot el projecte eTwinning es desenvolupa en una plataforma que fa la funció de xarxa social entre els alumnes de totes les escoles europees participants. Una xarxa social segura, controlada i pautada pels mestres dels centres educatius. Aquest control dels docents és precisament un dels punts que més enriqueix el projecte. Tot és a través d'una plataforma. És una plataforma per mestres segura en la que donem d'alta els alumnes durant la realització d'aquell projecte.
i a través de la plataforma ens comuniquem mestres i alumnat, tots nosaltres. És interessant que aquesta plataforma estigui molt controlada, no? Perquè el fet de que els nanos puguin entrar per internet i parlar amb gent que en principi no saben qui és, doncs és això, no? És molta rigorositat de que sí que la mestra controla totes les aportacions i està, o sigui, està verificat que els nanos en veritat estan parlant amb altres nanos d'altres escoles. I la mestra d'anglès els hi va dir als nens de sisè que vigilessin molt el que posaven, el que tal, perquè tot això està, està guiat per la mestra i està observat. Veus que a casa es connecten, perquè jo tot això puc controlar-ho des de la plataforma, i veus com es connecten i han començat a parlar amb altres alumnes d'altres països utilitzant aquest tipus de red social de la plataforma. Vull dir que jo trobo que en tenen moltes ganes. Gràcies a la plataforma eTwinning, els alumnes de sisè de l'escola Ronsana gaudeixen d'una finestra oberta al món on poder conèixer nens i nenes de molts països d'Europa. Una experiència que té els alumnes motivats per fer el projecte i utilitzar la llengua anglesa. Òbviament, aquest projecte ajuda a obrir el món, a conèixer altres cultures, a conèixer altres aspectes del món que els envolta i, a més, a desenvolupar les seves habilitats amb el que fa a les eines TIC, no? De les noves tecnologies. Jo crec que és molt interessant perquè primer que comencen des de situar aquests països al mapa, per dir d'alguna manera, saber amb quins nanos s'estan comunicant des de que coneixen, doncs això, com poden ser, doncs altres, si són de pobles o de ciutats d'altres països, no? Quines característiques tindran allà a la seva escola, com estudiaran, com parlaran. Està molt bé, no? Que puguin això, una finestra al món, no? Comunicar-te amb nens que siguin d'altres països no és tan fàcil, a no ser que des de l'escola o des d'una acadèmia t'ho proporcioni. Per tant, jo penso que una mica l'escola ha d'anar en consonància com va el món, no? Els alumnes estan molt motivats. Els alumnes voldrien estar contínuament fent el projecte eTwinning. Primer perquè utilitzen l'ordinador, utilitzen les noves tecnologies i els agrada moltíssim. I després perquè el tipus d'activitats que es fan és molt, els motiva moltíssim, no? Fem descripcions, però les fem tipus joc, per tant no és una activitat convencional d'agafar un llibre i escriure un text. I estan molt motivats en aquest sentit els alumnes. Els nanos estan encantadíssims. Es va fer res, acabant el curs passat es va fer primer com una introducció que es van enviar postals entre els nanos, i aquest any que ja hem començat així ja de ple amb el fet de gravar el vídeo de la seva presentació, estan encantadíssims, fan servir la llengua. La mestra anglès diu que cada dia farien eTwinning, perquè els hi agrada molt, perquè és algo que és molt motivador, molt vivencial, algo que veuen que hi ha una resposta immediata. Bueno, clar, tot això, els nanos, o sigui, sortir de la rutina dels aprenentatges ja és una cosa que als nanos els hi encanta. Ens acomiadem dels alumnes de sisè de l'Escola Ronsana amb el desig que facin molts amics i amigues europeus gràcies al projecte eTwinning. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. A I Sabadell.
Al segon reportatge d'avui ens apropem fins a l'escola Ribatallada de Sabadell per celebrar amb tots els seus alumnes una activitat de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura que s'organitza a tot Catalunya. Per fer-ho, l'Ajuntament i Transports Urbans de Sabadell van organitzar un matí ple de jocs al carrer de l'escola. Dintre del marc de la Setmana de Mobilitat Sostenible i Segura, hem col·laborat, hem participat dintre d'aquesta activitat que es diu el Pati al Carrer. Estem a l'escola Ribatallada i llavors aquesta escola, amb tots els seus alumnes, han participat en una sèrie de jocs sobre la mobilitat. S'han fet unes activitats relacionades amb la mobilitat, amb els mitjans de transport. Llavors hem triat quatre activitats perquè els nens de primària de l'escola Ribatallada passessin pels diferents racons i anessin fent aquestes activitats relacionades això amb la mobilitat. El missatge és que avui, com estem dintre de la Setmana de la Mobilitat, es volia fer una prova pilot tallant un carrer, que sempre està ocupat per cotxes, la calçada, i volíem provar què passava si el pati els feia al carrer. I, francament, ha estat una activitat molt positiva. Durant el matí, tots els alumnes de l'escola Ribatallada van gaudir d'una sèrie de jocs tradicionals amb continguts educatius sobre mobilitat. A més, es va simular que grups d'alumnes pugessin a un autobús per rebre aprenentatges de com comportar-se quan s'utilitza el transport públic. Aquí treballem per projectes. Hi ha precisament un cicle que està treballant la mobilitat, treballar la mobilitat com a projecte, i després també és de manera transversal. Nosaltres, durant tota l'escolarització, tot el parvulari a primària, doncs és un tema que és molt important. Tot el que són coses relacionades amb l'ecologia, amb el medi ambient i demés, és una cosa que a les escoles en general es treballa molt. Cada vegada més a les famílies es treballa molt. Llavors els nens ho coneixen. El que passa que és qüestió, doncs, amb aquestes petites activitats de matitzar certs temes que encara no hi han aprofundit, no? I de treballar, doncs, alguns conceptes més que no es treballen de forma habitual ni a casa ni a l'escola. Una de les activitats era, per exemple, com situar-nos dintre d'un autobús, no? Hem portat un pal de parada, llavors els nens han simulat que entraven en un autobús i hi havia una sèrie de seients reservats, per exemple, per a persones embarassades, per a persones que portaven persones grans amb bastó. A vegades, quan anem parlant amb els companys, quan ells van allò jugant i de més, no se n'adonen que dintre l'autobús és un lloc reduït, que hi ha molta gent, que hi ha gent que té dificultats de mobilitat, que l'autobús es belluga i que, per tant, doncs, hem d'anar una mica amb cura amb tots plegats, no? Sobretot hem treballat els seients reservats i les altres persones que van a l'autobús. Per fer aquests tipus d'activitats és molt important la implicació dels ajuntaments i de les empreses locals. Transports Urbans de Sabadell desenvolupa al llarg de l'any diferents activitats educatives encarades a reforçar els ensenyaments dels nens i nenes. Una ajuda molt ben valorada per les escoles. Els nens veuen que no només és l'escola la que està divulgant una sèrie de coneixements, una sèrie d'activitats també, sinó que veu que altres empreses privades, la pública, l'Ajuntament, una mica tothom està implicat en el mateix tema i per tant forma part d'una globalitat. No és només a l'escola ens diuen que, sinó que també hi ha altres que també ens ho diuen. Estem molt implicats amb els nens, amb les escoles, també participem en una activitat que es diu Mot amb l'autobús, que organitza Ciutat i Escola des del Departament d'Educació. Llavors nosaltres volem donar a conèixer als nanos les diferents modes de transport més sostenibles. Volem que des de petits, igual que els eduquen en altres àmbits, doncs també puguin tenir una petita pinzellada del que és el món del transport públic i concretament de l'autobús. Tot aquests actes, aquestes activitats, que anem tots a la una, sigui ajuntament, sigui empreses, i escola i pares, i doncs, tot això repercuteix, sempre va bé que tots anem a la una. No? Hem de treballar amb els futurs usuaris, tant del transport públic com segurament del transport privat, que alguns també ho seran. No? Llavors, clar, s'ha de començar des de la base, des de les escoles. A més, aquestes activitats són un excel·lent punt de partida per a les escoles de cara a introduir els temes que volen tractar les classes.
Pels mestres és molt important donar continuïtat amb reflexions que seran molt útils pels infants. He donat als professors doncs, uns retallables que ja ha dibuixat la figura d'un autobús i llavors els hi hem donat uns colors i volem doncs, que a classe, com a continuació no, d'aquesta activitat al carrer, doncs, cada nen pugui imaginar-se com seria o com voldria que seria el seu autobús. Des d'aquí de l'escola intentem, tant a les nanos com als pares, transmetre no? Doncs que el més fàcil, el que estigui el més bé pel funcionament de la entrada i sortida de l'escola seria pues, venir en transport públic o caminant, etc. No? Nosaltres d'aquí de l'escola també fem actes, no? Vull dir, per exemple, el cicle superior a moltes excursions, encara que sigui fora de la ciutat, a Barcelona, fem servir el transport públic i també per aquí per la ciutat, caminant o fent servir la TUS. Hem de treballar amb els futurs usuaris, tant del transport públic com segurament del transport privat, que alguns també pues, ho seran. No? Llavors, pues, clar, s'ha de començar des de la base, des de les escoles. S'ha de començar a treballar ja quan són petits, s'han de conscienciar de que la ciutat, si no les fem sostenibles, al final seran insostenibles. No podrem viure, tindrem molta contaminació. Vull dir que has de començar ja des de la base. Ens acomiadem dels nens i nenes de l'escola Ribatallada després d'haver gaudit molt a la porta de l'escola, jugant i aprenent sobre mobilitat. Fins aviat! Tanquem el primer programa de la temporada de Terrassa. Concretament, visitem l'escola Cultura Pràctica per conèixer el projecte Musicomàtics, que consisteix en sessions on les matemàtiques i la música s'uneixen en una sola classe. Un projecte que el curs passat va ser una prova pilot, però que aquest any l'escola ha consolidat dins el seu horari. La classe tindríem de Musicomàtics. Què? Què deu voler dir això, Musicomàtics? Què? Som una escola que ens agrada ser creatius i llavors se'ns va presentar l'oportunitat d'afegir-nos a una prova pilot que estàvem fent des de la universitat i que combinava la música i les matemàtiques. El projecte el vam anomenar Musicomàtics, va néixer arrel d'un projecte Comenius en el que bueno, participem 8 països de la Unió Europea. Dins de Catalunya són 8 escoles que hem participat com a escola pilot i vam formar aquí dins de Catalunya un grup de treball. El projecte es diu Musicomàtics i consisteix a combinar matemàtiques i música. No es tracta de treballar les matemàtiques des de l'aula de música, sinó es tracta de que totes dues assignatures es recolzin l'una a l'altra per millorar les competències que els diferents alumnes, segons les seves necessitats, puguin tenir amb les dues matèries. Musicomàtics neix de la unió entre la música i les matemàtiques, que és molt important, la unió, perquè així, vulgarment parlant, hi ha gent que fàcilment et diria no, sí, fem activitats de mates en què la música ens ajuda. No, mentida. O sigui, estem treballant de manera conjunta la música i les matemàtiques. És tan important l'aprenentatge que es fa matemàtic com el musical. L'escola és una escola que des de fa 4 anys té una nova titularitat i sí que des del principi van apostar per la música. Les arts en general, però la música en especial. És a dir, van augmentar les hores de música, vam proporcionar espais perquè la música tingués presència. És a dir, ja hi anaven en aquest camí. 1, 2, 3, 4... Vale? Preparats? Dau el cotxe, eh? I... Dalt del cotxe hi ha una nina que practica els cascabels. Amb aquest impuls a la música, l'equip docent de l'Escola Cultura Pràctica de Terrassa no va dubtar a consolidar aquest projecte que obria un camp inèdit a explorar pels mestres. Un fet que al principi podia ser complicat, però que es va solucionar gràcies a l'empenta dels docents. El primer que ens va cridar l'atenció era que es veiés la música des d'un altre punt de vista, lògicament.
però el que més ens va engrescar a seguir-lo va ser el fet de que no hi havia unes pautes a seguir. Era un camp obert on estava tot per crear. Llavors hi havia moltíssima feina, però de seguida ens van venir idees. La problemàtica que tenia el projecte fins aleshores és que la teoria estava molt clara, el marc teòric estava molt ben definit, però costava d'aterrar dins de les aules. I elles potser va ser aquesta la seva gràcia, que van saber com baixar-ho i com plasmar-ho en l'aula. Són activitats molt senzilles, en què els objectius estan superclars i realment es poden extrapolar. O sigui, són activitats molt fàcils que tu els podries fer a un nivell bàsic de P5, primer, segon, i llavors les pots anar estirant fins a 6è, tranquil·lament, o fins i tot a l'ESO. A primer també comencem amb les seriacions, comencem amb la suma. A segon, treballem la descomposició a partir de rimes corporals. A final de curs s'introdueix ja la multiplicació. Estic dient conceptes matemàtics perquè és potser el que arriba més a la gent, però que quedi clar que dintre de treballar la descomposició estem treballant precursió corporal. Quan estem treballant la multiplicació estem treballant un ostinato. Tenint en compte que la participació, la manipulació i tot el que parteixi del propi cos, de l'expressió corporal, contribueix fantàsticament a l'aprenentatge de les matemàtiques, el projecte Musicomàtics, doncs, en aquest sentit, ens acompanyarà perfecte. El projecte té un punt molt positiu i és aconseguir que l'ensenyament de les matemàtiques i la música arribin a tots els seus alumnes. La voluntat de les sessions de Musicomàtics és donar diferents vies d'aprenentatge als nens i nenes, el que és molt ben valorat per l'equip docent de l'escola. Ens trobem que treballant Musicomàtics, alumnes que tenen dificultats en matemàtiques s'acaben sortint amb coses que potser abans no entenien i alumnes que poden tenir dificultats en música, com per exemple per reproduir un ritme, són alumnes que tenen un altre tipus d'intel·ligència, fent aquest tipus d'activitats se'n surten millor. El que estem ajudant amb treballar matemàtiques i música de manera conjunta és que aquell nen que li costa més l'abstracció matemàtica, estem portant problemes matemàtics a nivell musical, o sigui, els estem fent, els estem vivint. Per tant, el procés d'aprenentatge és un altre totalment diferent. Aquell nano que l'abstracció li costa, d'aquesta manera està vivint les matemàtiques. Per tant, arribes a molts més nens. És una bona eina en el moment que arriba als alumnes que de la manera més tradicional no pots arribar. O sigui, ens hem trobat alumnes que tenien dificultats per entendre el concepte de multiplicació i alumnes que penses que faràs una sessió i que no te la trauran endavant i que quan ho expliques d'aquesta altra manera, molt més kinestèsica potser, molt més sensorial, diuen «Ah!» i se'ls obre el cel. Llavors, en aquest sentit, val la pena. El contrari passa igual, eh? Tu, hi ha nens que amb música els hi costa molt, val? Perquè repetir un ritme és una lluita que no arribes, val? Cadascú té les seves habilitats, no? I en el moment en què tu els estàs posant matemàtiques amb la música, aquell nen que potser no és tan bo amb música, li estàs donant un link matemàtic a darrere que li està potenciant tot i llavors també reviu tot això. Perquè és veritat que, encara que es digui molt, cada nen és diferent, però és cert, la realitat de l'aula és molt diversa i cada vegada ho és més. Llavors has de buscar-te estratègies de tot tipus i de totes menes perquè cada nen pugui encarar el seu aprenentatge des de la vessant que li és més còmode, més fàcil. I això. Si vols fer el gegant del dia... Sí? Si és de la taula del 4, les pulsacions d'aquesta cançó, on acabaré? Acabaré aquí? Acabaré picant-me mans, no? A més, amb el projecte, també s'aconsegueix donar un nou angle a les dues matèries. Les matemàtiques deixen de ser avorrides i difícils, i la música té una nova funció. Uns alumnes que, alhora, estan motivats i engrescats davant els seus aprenentatges i converteix aquestes sessions en una eina important dins l'escola Cultura Pràctica de Terrassa. Sempre s'ha dit que les matemàtiques és una mica l'assignatura tabú o la difícil, però més que res és que les rutines es convertien en avorrides, perquè és clar, la matemàtica té una part de repetició que no pots evitar, però que intentes fer-la al màxim de divertida. La música és allò que ens anem a passar bé,
no només cantem i ens anem a passar bé, però en realitat, clar, li estàs donant un caire més lúdic a la matemàtica i a la música un segon sentit que t'està ajudant a entendre moltes altres coses. Llavors, ells volen, i volen més, i no en tindrien mai prou. Els nanos s'ho passen molt bé, molt bé. I de fet, fem una sessió cada 15 dies amb cada grup, perquè partim els grups normalment, i ells ho demanen. I quan entra la Mireia i diu, m'emporto aquest grup, l'altre mig grup es queixa, vull dir, ells volen anar, i s'ho passen molt bé. Els cursos anteriors havíem fet només sessions esporàdiques, fèiem d'escola pilot, llavors era anar provant coses. Aquest any ja dins l'horari escolar instaurat ens passa que quan anem a una classe que ja hi ha mig grup que ha fet l'activitat i llavors li toca l'altra meitat, et fan allò, jolín, jo també vull venir. És a dir, que jo penso que la continuïtat serà fantàstica, serà fantàstica. I se'ns convertirà en una eina imprescindible. Serà una cosa més dintre de les matemàtiques per nosaltres. Ho serà des de l'àmbit de la música, del llenguatge musical. Però dintre de l'àmbit de treballar la matemàtica, serà imprescindible, es convertirà en una eina imprescindible. Amb aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.